Confitura de tardor. Hi ha un dia que neix quan plou i tot es refà. Camines lentament, sola, trepitges amb cura per no despertar les llambordes. Si es mouen, t'esquitxaran de records i es perdran les fantasies. El camí és teu, res no t'atura. Però segueixes a l'aixopluc d'un paraigua carreter el temps gastat, quan res et feia por i de tot en feies aventures.